I benvinguts un altre cop a l'estadi de Pelotillehue. I aquí ve el Condorito. Va per tu, amor meu! Ella ho és tot per mi. Després d'això, el Pep Cortisona deixarà de ser un problema. I què penses fer? Matrimoni. El Condorito, pel Condor! Coi d'ocellot! Arrenqueu-me els ulls! Mai et casaràs amb la iaieta! Senyora Treme, tachan! Tinc el tiquet. De vegades desitjo que vingués algú i em traiés d'aquest infern! No tornareu a veure la Tremebunda mai més! Què tal ho he fet, eh? Què vols dir que seguim en directe? Aniré a buscar-la. Ho prometo. Les forces terrestres preparen una missió per detenir els Només alienígenes. algú amb un coeficient indetectable podria colar-se a la nau. Però on podríem trobar algú tan ximplet? Anem cap a la nau. 7, 6, 5, 5, 5. Enlairament! Para la tremolor, pilot automàtic! Pilot automàtic! El meu bec! Ai, mareta! Que comenci l'aventura! No pateixis, el Condorito és l'ocell més intel·ligent que conec. L'hem de trobar.